Al costat de la Catedral de Tarragona, a l'edifici de l'Arquebisbat, Pla de Palau número 2, hi trobareu la llibreria de l'Arquebisbat, una llibreria especialitzada en llibres i articles religiosos. Us convidem, doncs, a vindre a la llibreria de l'Arquebisbat i passar una estona en contacte amb els llibres i que pugueu triar aquell que millor us vagi en el vostre moment per llegir-lo.